concert de Nadal de l'escola d'aquest curs 2019-2020. Ens fa molta il·lusió comptar amb la vostra presència i per gaudir al màxim de l'actuació. Us volem demanar silenci durant el concert. Un cop més ens trobem junts a l'escola, aquest cop per celebrar una de les festes més esperades per nosaltres, el Nadal. Sí, com ens agrada el Nadal. Són dates on tothom intenta ser millor. Els reunim amb els amics, la família, mengem dolços i torrons i mantenem vives les tradicions. És clar que sí, i des de l'escola ens volem unir a totes aquestes celebracions amb el llenguatge més conegut per tothom, la música. Doncs vinga, no esperem ni un segon més i donem pas a les actuacions dels nostres companys i companyes, que ja estan ansiosos per començar. El primer grup que actua avui són els nens i les nenes de segon que ens interpreten una preciosa cançó que han preparat amb moltes ganes per tots vosaltres. Aquesta parla de les tradicions del Nadal, on sempre fem molts petons i regals especials. Es titula M'agrada el Nadal. No us la perdeu!